L'educació també té cabuda en les entrevistes que realitzem a TV1 i avui al plató i com a convidada tenim Núria Crespo, que és directora del Centre Educatiu Infantil Magdala de Benicarló i a la vegada també representant de l'Associació de Centres Infantils del Nord de la província de Castelló. Avui amb ella posarem damunt la taula diferents qüestions i sobretot la problemàtica que existeix dintre dels centres educatius infantils en relació a l'administració autònoma. Així que comencem presentant-la, Núria Crespo, benvinguda, moltes gràcies. Hola, gràcies a tu. I aquí tenim diferents qüestions a tindre en compte i m'agradaria que ens les exposessis i les exposessis damunt la taula perquè són temes molt importants i que no tothom coneix, en aquest cas. Què és el que passa? Quins són aquests problemes que existeixen? Bueno, jo penso que el més educatiu així, o com si diguem, de... o de poder explicar clarament lo que el primer problema que tenim és que de guarderies, com si diguem, ja no existeixen. No? Ara lo que s'anomena és centre d'educació infantil, que és el que la Conselleria d'Educació ha legislat i bueno, hi ha centres que complim la normativa, que és la normativa d'educació infantil, que la veritat ja ho explicaré, però està molt bé per als crios, no? Per a que hi hagi una qualitat d'educació i de benestar per als xiquets. I després estaria també el problema que també tenim en la conselleria, que ara pues, han començat a ficar aules o volen fer, de moment estan com fent un projecte piloto, perquè ells bueno, estan a favor de l'escola pública, nosaltres també, jo per lo menos personalment també, i entonces volen ficar escoles de lo que seria un any més, de lo que ara, un any menys de lo que ara estan anant a les escoles. No? I llavors, claro, ahí pues, lo que veiem los centres de tota la comunitat, no? I bueno, especialment també ara jo perquè m'ocupo dels d'aquí, no? Però especialment tota la comunitat lo que veiem és que hi ha unes places de molta qualitat que nosaltres hem complit la normativa i que ells ens van demanar que ho fèrem, no? I que ara possible, pues és possible que no s'aprofiten per a lo millor descoordinació, no? Esperem que no hi ha la llaga, no? Però descoordinació i de dir, bueno, ara fiquem una aula de 2 anys en una escola, quan al costat pues, tenim un centre que podíem fer aquestes places gratuïtes, que són més barates, perquè això la nostra associació, tinc que dir la nostra associació ACADE, ADEIF, ha fet els números per a poder parlar en el secretari autonòmic d'Educació, que és el que normalment ens rep, no? Miguel Soler, i ha fet els números i, francament, o sigui, les places nostres són molt més barates que el que estan intentant fer ara ells en les escoles. Molt bé, perquè en el cas, per exemple, del teu centre educatiu, el Magdala de Benicarló, les places són subvencionades per part de la Generalitat. Sí, hi ha una part que està subvencionada, en els anys hem vist que la subvenció ha anat reduint-se, però sí, hi ha una part que està subvencionada. Eh? I això, doncs, bueno, la veritat és que ens ajuda a ser competitius, encara que a veure, si tenim que competir en altres centres que no compleixen la normativa, doncs ho tenim difícil perquè la nostra normativa ens demana, doncs, per exemple, no sé, o sigui, si hi ha 3 classes en una escola infantil, una ha de buida, o sigui, una de més. Això diràs, bueno, i per què? Doncs per què? Doncs per qualitat, perquè fas una activitat a part, tens eixa aula. Un dia plou i no podem eixir al pati, tens eixa aula. Coses que poden passar, aquí és molt comú que uns dinen al col·le, els altres no, no? Perquè en un poble no tots se queden a dinar al col·le, no? Tens eixa aula. Vull dir, és una cosa que dona qualitat, no als que treballem, als crios. Els crios necessiten. L'espai és superimportant en aquesta edat. Bueno, qui tinga un crio d'aquesta edat ho sabrà, des de 3 anys. El que necessita és manejar-se. I necessita, per exemple, tindre pocs crios al costat, perquè quan més crios hi ha, més problemes hi ha. I més revolució, no? Exacte, i això també ho dona. O donen en aquests centres perquè ens controlen la ràtio, que està superbé, doncs, al millor menudeix, només ne podem tindre 8, i dels més grans, doncs, depèn, no? Perquè depèn, les aules tenen que tindre un mínim de 30 metres quadrats.
Ese es el mínimo. Y en, si son más grandes, que son de 2 años, cuando otros son grandes, ¿no? Pues ellos podrían estar hasta 13, en una clase de 30 metros cuadrados. M'agradaria incidir també d'alguna manera en esta competència deslleial que comentaves, sobretot en els centres que compliu la normativa, que pel que sembla és bastant estricta i a més suposa una inversió important per part vostra, intuïixo, en la que en estos que no ho complixen, perquè esta situació com la podem arranjar, com se pot solucionar, què proposeu? Bueno, jo penso que a veure, lo que hi ha és una descoordinació entre administracions, perquè lo que és la normativa diu molt clar, i a més tampoc estiga ho diu com si diguem en un pla educatiu, sí que la fa la Conselleria d'Educació, la normativa és de la LOCSE, però, i no ha canviat des de llavors, però el que posa molt clar és que aquests crios tenen que estar en centres reglats, que serien els nostres, no? Llavors, l'altre és, jo calculo que els ajuntaments han dit, bueno, doncs anem a donar un servei, anem a donar facilitats per a l'emprenedor, no? I com no és una educació que siga obligatòria, doncs d'alguna forma han dit, bueno, anem a penso que han triat el que... I com no hi ha, com si diguem, entre Conselleria d'Educació i Ajuntament, no hi ha prou relació o no està clara la relació, doncs han creat aquests centres que la veritat és que... A veure, o sigui... No sé, l'únic que compleixen, per així anar a dir-ho, que els demanen és el que seria l'accessibilitat, que demanen a qualsevol centre. Entonces, pues claro, tens que refiar-te, però la veritat és que la voluntat s'acaba quan de repente tens que, com a mi m'ha passat, o sigui, jo, per exemple, quan en l'època del boom tenia l'escola plena, vaig entrar dins de la normativa i vaig dir, no puc agafar més crios, la gent se m'enfadava, però quan te'n dones compte que 2 crios sí que són en una aula, llavors te'n dones compte de la qualitat que estàs donant. I clar, si no tens aquesta normativa que t'ajuda, jo me vaig disgustar moltíssim quan tenia que dir que no a la gent, però això també em va fer veure que la normativa m'ajudava a tindre una qualitat. Igual que el menjador, sàpiga que tens una persona que te ve i te controla i tal, o sigui, jo no sé el tipus de menjador que hi ha. De fet, jo sé que en sanitat no se passen controls d'estos, entonces, claro, bueno, són una sèrie de coses que, a veure, no m'agrada parlar mal, però la veritat és que, i a nivell de lo que seria la competència, doncs, bueno, hi ha que dir que nosaltres, per exemple, sí que és veritat que aquesta plaça, o sigui, val uns diners, però val uns diners que els val, que els val perquè, o sigui, no és una cosa que dius, és que se guanyen diners, no, és que, o sigui, tenen que estar ben atesos els crios, i si tu vols tindre 8 crios en una persona i una de més a de més, si tens 3 aules, una persona a cada classe i una de més, o sigui, això val uns diners, més els espais, més no sé què, però és que té que ser aixina, perquè com tenen que estar a veure l'educació infantil, o sigui, els crios a aquesta edat, o sigui, és que és fonamental el que els passa. Ja no estic parlant de aprenen això o aprenen allò, és que el que passa cada dia, la forma de tractar-los, és fonamental. Si no, bueno, que estem... O sigui, després diuen, ah, ja m'he guardat el diner per a la universitat. O sigui, potser no, segons el que li hagi passat en els primers anys de vida, potser no arriba. Si no comences en una bona base, no?, després... La gent no ho té en compte, no se ho pensa que és tan important, però bueno, ara, hasta a nivell científic, ho estan demostrant a nivell neuronal, a tots els estudis neurològics, ho estan demostrant el que ja fa un segle que estaven dient els educadors, la gent que ne sap del tema, i ara ho estan demostrant a nivell ja que ja dius, bueno, la gent incrédula, per favor, que se mire això perquè ho estan dient, a nivell neurocientífic. Com a representant dels diferents centres situats al nord de la província de Castelló, en el moment en què us reuniu en el director territorial d'Educació i li comenteu aquests temes, és conscient, fan esforços, veieu d'una reunió a l'altra que s'intenta anar pal·liant la situació, perquè és important la força que feu vosaltres, però també la
recepció i reciprocitat, que de vegades això, com que és qüestió d'administració, costa molt desanquilosar-ho i moure-ho. Sí, és cert. A veure, jo el que veig és que en les reunions que hem tingut en Miguel Soler, el director, el secretari autonòmic d'Educació... Però és veritat. Bueno, jo el que ell ens ha dit sempre, la veritat és que després no ha sigut mentira. Tenen molt clar que volen fer una educació pública. Llavors estan tirant endavant, perquè per exemple per al curs que ve tenen com a... O sigui, han parlat, que no sé si serà veritat, però han parlat de fer 200 aules més de les que estem comentant, de les que han fet piloto este curs passat. Però per una altra part també diuen que no ens volen descuidar a nosaltres. I per exemple la subvenció tenen intenció de fer-la per renta. Llavors, ara de moment és un caos que esperem solucionar perquè el dia 23 tenim reunió amb ell. Llavors, és un caos perquè, clar, ara venen a preguntar-te i tu no saps exactament el que dir. Això dificulta en el vostre dia a dia també, el curs està molt prop de començar i fer les preinscripcions i tampoc no sabeu segurament com donar informació als pares. Claro, la idea, a veure, la idea que ell en teoria va proposar era de donar, com si diguem, o sigui, d'augmentar per a les rentes més baixes, no de disminuir. És clar, si és aixina, estupendo, perquè si mos té en compte, home, l'ideal seria fer gratuïts les nostres places, això seria el primordial, perquè el que estan fent ara en les escoles és 3 vegades més car. De fet, si ja està la feina feta, no diguéssim, no cal començar-la de zero. Primer es comença en el que tens, si veus que tens algun lloc on no tens res, òbviament ningú et diu que no facis aquesta inversió, però és que estem parlant... Si tens infraestructura, no? Claro, si dius, escolta, és que aquí no hi ha res, no? O sigui, bueno, doncs muntau perquè fa falta, no? I segurament si parles amb l'Ajuntament te ho demanarà, no? Però després hi ha llocs on nosaltres, per exemple, ara en la crisi no tenim les places plenes, no? En tota la comunitat, els centres d'educació infantil, que tenim unes places que són ben boniques, perquè són, la veritat, estan estupendes pels crios, no? I són escoles noves perquè no s'han renovat fa tant, o sigui que fa poquet que vam entrar dins de la normativa. Llavors, clar, saps? El més d'això seria aprofitar això, que és més barat després. Què vols muntar-ne més? Òbviament, escolta, educació pública per a tots i que tinga servei, que nosaltres, a veure, jo no estic, al contrari, jo estic a favor de l'educació pública i som, com si diguem, a veure, som privades, no? Som privades perquè hem donat un servei que fins ara no se donava, o sigui, que fins ara no donava la pública. I que calia oferir-se, perquè evidentment compaginar el treball i família als pares els és molt complicat avui. Claro, i bueno, després està l'altra part, a veure que nosaltres tenim una experiència, o sigui, quan tu fiques una cosa nova, fiques un... A veure, has començat a tindre un educador, o sigui, un mestre especialitzat en educació infantil i una educadora en la classe. Això, bueno, doncs pot ser que tinguin la sort que tinguin experiència, doncs estupendo. Si no, doncs com tot el món que ha tingut algú sense experiència, ja se sap, no? Nosaltres tenim experiència, o sigui, són unes places que jo penso que els pares les valoren més, no? Després, una altra cosa que tindran que gastar-se, que de moment no s'han gastat, és en adequar les classes, perquè jo crec que la majoria d'aules que tinguin de sobres en una escola no tenen un bany al costat en 2 vàters i 2 lavabos com demana la normativa. Llavors, accés directe. O sigui, una sèrie de coses, no? Que vosaltres ja compliu i que... Claro. Entonces, pues bueno, o sea, ahí estem. Molt bé. Pues ara està problemàtica damunt la taula i sobretot esperant poder continuar per veure com s'arranja i com s'acaba solucionant aquest problema que afecta a moltíssimes famílies aquí a la nostra zona i en el conjunt de la comunitat. També m'agradaria incidir, i abans d'acabar, Núria, si et sembla, en el funcionament una mica de Magdala, del centre que dirigeixes, perquè ja ve dies, tenim experiència de moltíssims anys, més de 40 que esteu al capdavant d'esta escoleta, podem dir, a aquest centre d'educació infantil, i una mica que és tot allò que oferiu de cara a gent que ens està veient, que pot estar interessada o voler conèixer aquests centres per poder escolaritzar els seus xiquets menuts. Explica'm-nos una pinzelladeta també del Magdala. Vale.
Bueno, Magdala, sobre la filosofia que nosaltres tenim és que el nen en aquestes edats és molt important que tinga, com si diguera, que pugui desenvolupar-se en unes bones condicions, que tinga pues, unes aules en llum, un pati gran en llum, que pegui el sol, que pugui desenvolupar tot el que ara ell necessita desenvolupar-se i en un ambient de tranquil·litat i en un ambient de respecte. Aquesta és la filosofia, com si diguéssim, del nostre centre. No? Vosaltres admeteu alumnes, diguéssim, des de mesos, no? Fins que comencen en l'obligatòria els pàrvuls. Nosaltres, precisament, ni tan sols, com si diguéssim, complim el que seria la ràtio que ens demanen, perquè 8 menuts, per exemple, no se poden tindre només en una persona, encara que tingués un apoyo fora. No? Les escoles d'educació infantil tenen un mínim, perquè hi ha moltes escoles que tenen dos per aula, però mínim tenen una persona per aula, complint les ràtios que ja t'he comentat, i després una persona fora sempre de suport. Això és el mínim. En el nostre cas la ràtio no la complim perquè quan són 8 crios considerem que no se poden tindre una persona, entonces ja tenim més personal, no? Per així a dir-ho. O sigui, hem triat una manera d'educació, de tindre, pues, bueno, de com podem atendre'l sense que s'ha... I entonces pues, la quantitat és fonamental, a part de l'espai. L'espai, nosaltres tenim, gràcies a Déu, unes aules... Bueno, els meus pares van ser els que, claro, tenien que ficar 40 crios en una classe i entonces van fer una escola molt gran. I gràcies a això pues, ara estem gaudint, pues, disfrutant molt dels espais, de la quantitat de poquets crios, no? O sigui, i la nostra manera de pensar és que tenim que tindre molt de respecte en els crios, que tot el que els passa ara és fonamental, o sigui, que hi ha que tindre molt de cuidadet en les coses i tal com se facen, i així és com treballem en el col·le. Tenim piscina, tenim el menjador també, el menjar escassolà, i intentem també pues, que siga de proximitat i que siga ecològic, i la piscineta, és una piscineta de xapoteo, però déu-n'hi-do, eh? Important per a ells, sí, que també complís la normativa, que ara te penses tu, les normatives, són un... Però bueno, és el que jo dic, són un engorro, però te donen qualitat, tu. Que és el primordial al final. Pa tots, pues pa sí. Tots. Pa nosaltres, que estem en ells i que sabem, ens sentim molt responsables de tot això, i pels pares, òbviament. Núria Crespo, un plaer que avui hagués passat pel plató, que ens hagués explicat tota aquesta qüestió, que com diem, començar, moltes vegades no ens assabentem, però després, a l'hora de posar-nos en el dia a dia, sobretot de l'educació dels fills, pues bé, és tan i tan important. Moltes gràcies i fins a la propera. Gràcies.